Uscat el cor amb senyals de ferida, senyals d'avions abatuts, pintats a la carlinga, avions bronzents, indiferents, escaramussa desigual, impia, perdigonada, ploma a l'ala, abatre l'enemic, victòria pírrica. Amb regalims d'ira, perdent oli, perdent velocitat, perdent altura i encara molt pitjor, perdent benzina. El cor va planejant, desballestat, inoperant, invicta.